la inauguració del Festigàbal, que aquest any comença justament a l'hora del vermut. Hem vingut a dissertar sobre això, el vermut. Vaig a endinyar, a clavar la banderilla que he escrit aquesta nit, que es diu Oda al Palillo. El palillo és el fill del cobert de fusta més antic que existeix i s'usa gairebé en exclusiva per fer el vermut. Eventualitat per la qual no s'usa altre cobert que no sigui el palillo. La pijada aquesta de posar forquilletes i punxons estrafolaris amb les almejes i els barbaretxos és pura barbaritat. Un sacrilegi inacceptable. I ara no em feu dir cloïsses i escopinyes que escupo. En fi, no hi ha cap mena de dubte que el palillo és la peça més refinada de la coberteria, en general. Refinada i primmirada. A mi em cau bé el palillo. En soc foròfol, soc un viciós, soc el que podríem dir-ne un palillero o un palillo addicte. I també, per descomptat, un amic fidel. Vaig sempre amb ell, el duc a la butxaca, a la comissura dels llavis, damunt l'orella. La veritat és que em cau bé perquè és un proscrit. I el meu cor sempre ha estat amb les causes proscrites, siguin quines siguin. I ell, el palillo, és un proscrit especial. És un proscrit filològic, bandejat per la norma. És això normal? És normal que hi hagi illes però no hi hagin illos? Per quina raó es poden afegir illes a les paraules? Illes que deixen de ser illes immediatament al ser annexionades amb tot el seu contingut a un continent morfològic i no s'hi poden afegir illos? És que no existeixen els illos? Jo no soc cantador, però ara vos cantaré unes jotes tortosines. Això normalment s'improvisa. Jo ho improviso mitges i segons com me surt. I ara vos canto la joteta. Vinga, cap allà. M'assento al bar del parque, Chay Juanito, vine aquí. Un variado y un completo y un barmutet en sifó. Demano un caliqueño, me lancen ben poc a poc. De roquetes vinc, De roquetes vinc, de roquetes algunes de cap, algunes de cap, algunes de ganxo. De roquetes vinc, de roquetes vinc, de roquetes ganxo. Algunes de cap, algunes de cap, algunes de ganxo. Pues Juanito que s'emprenya, Chay, què dius tu ara aquí?
Sírvase usted mismo, que estem jugant al guinyot, i ara no ho deixaré així per a servir un capsot. De roquetes dic, de roquetes dic, de roquetes panxo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. De roquetes dic, de roquetes dic, de roquetes panxo. Agulles de cap, agulles de cap, agulles de ganxo. Amb vosaltres unes reflexions etimològiques a l'hora del vermut, que diu així: amor, etimológicamente de amar. Amar, etimológicamente de mama. Mama, etimológicamente de ama. Ama, etimológicamente de dueña. Dueña, etimológicamente de doña. Doña, etimológicamente de señora. Señora, etimológicamente de seño. Seño, etimológicamente de amor. Amor, etimológicamente de vaya usted a saber. Gràcies. Una segona reflexió etimològica que diu filosofia. Filosofia ve de Sofia. Sofia ve de Grècia. Grècia ve de Gràcia. Gràcia ve de su majestad. Su majestad ve de Majo. Majo ve de don Juan Carlos. Don Juan Carlos ve de don Juan. I don Juan, d'on ve don Juan? Don Juan ve de putes. Gràcies. I una tercera que diu solter. Solter ve de solteria. Solteria ve de solitud. Solitud ve de solitari. Solitari ve de sol. I sol ja ve de lluny.